crec que el senyor Marçal Casanovas va marcar la història d'Olot d'una forma molt important i molt decisiva. Va ser regidor d'aquesta corporació de l'any 79, als anys 79 i 80, és a dir, a l'inici de tot el període democràtic, i després del 91 al 99 va ser diputat al Parlament. En tot moment va demostrar el seu compromís amb el nostre país, la lluita pels drets del nostre país, en la defensa de la llengua. Va ser, jo crec, una persona molt respectada per tots els olotins, i ara, doncs, per desgràcia, com és... o sigui, com passa, com ningú se'n pot escapar, doncs ha mort. Per tant, jo crec que la corporació ha de fer públic el seu condol amb una persona que tant ha col·laborat amb la nostra ciutat i amb el nostre país, i a més, doncs, també fer arribar el condol a la Clara Casanovas, que és la seva filla, i a tota la resta de la família, doncs, fer-los arribar el condol. Demà, sense falta, seré a les 12, doncs, en l'acte del seu enterrament. I això, la ciutat d'Olot ha perdut un personatge singular, un personatge molt important, un personatge que ha demostrat sempre el seu compromís amb la ciutat, el seu compromís amb el país, però això, doncs, forma part de la vida de les persones.